¿Qué le está pasando a la tele? S'ha apagat. I aquest raig? Ara li surt fum. Quina por! Vaig a veure què li passa. Vaig amb tu. Sembla que explotarà, teniu cuidat. Però on estem? No sé, que estrany. Sembla un altre món. Mireu aquest cartell. Missió, destruir el planeta Terra. Es busquen robots. Que estrany, què significa això? Mireu, mireu, allà anem més cartells. Anem a mirar. Anem en compte, a veure si descobrim alguna cosa. S'escolten sorolls. Silenci. Allà sembla que n'hi ha algú. Obrim la porta amb cura. Tenen cautivat a Monferno, la nostra mascota. L'hem de salvar. No pateixis, ho farem. Necessitem més robots per al nostre equip per destruir els humans. És veritat, hem d'enganxar més cartells i buscar més aliats. Som-hi! Oh, no! Aquests robots venen cap aquí. Anem a amagar-nos. I si us ajudem a defensar la Terra? Sí, perfecte! Tots junts ho aconseguirem! Sí! Per la Terra!